esmorzar, volem esmorzar. Volem esmorzar i per això hem vingut des de la ruta de l'esmorzar. Però si no n'hi ha res per minçar, Pelayo, t'animes a fer alguna cosa? Va, jo m'anime. Què vas a fer-nos? Va, faré l'entrepà de la ruta, que és peixuga rebossar, amb creïlles, aix tendres i tomàquet a restregar. I un altre? I un altre, per si això no queda bé, que és de carn de cavall en aix tendres i creïlles. Ara, de seguida anem a conèixer els ingredients per a fer un esmorzar reglamentari. Per a cuinar un esmorzar reglamentari necessitem carn de cavall, aix tendres, creïlles, oli, cacau del collaret, tramussos, encisam, tomaca valenciana, pa, pit de pollastre, ous, cebes i envinagrats. Per on comencem el nostre esmorzar reglamentari? Bueno, anem a començar per l'esmorzar de la ruta. L'esmorzar de la ruta. Sí. Serà el vostre... El nostre oficial, concretament. Este esmorzar porta creïlles amb aix tendres fregides, pechuga empanada i tomaca restregueta. Un bon bocata. Pues jo crec que sona molt bé i se pot minxar al bar... Al bar Rayton de Sueca, el nostre temple. Però nosaltres anem a fer avui, així, en Apunt Directe. Vicent, ves ratllant la tomaca, per favor. Ves fent alguna cosa, que si no s'ho faig jo tot. Ja vaig, ja vaig. Costarà de criar. Espera, jo conta'm un poc això de la ruta dels esmorzars, que és que jo igual m'apunte. La ruta dels esmorzars és la colla d'amics que tenim, que ens juntem i anem de cada dissabte de bar en bar, recorreguent tota la comunitat valenciana. De dalt a baix. De dalt a baix. I ara han començat un canal en YouTube on anirem entrevistant a cada persona més famosa de cada poble. Estem preparant ja el rebossat, no? Tu el fas molt clàssic. Sí, pechuga a trossos xicotets, l'ou i el pa ratllat. I ja tindríem el 80% de l'entrepà fet. I què més aix tendres en les creïlles? Sí, sí, perquè jo soc més de... d'esmorzar que de cuinar. Així que si pots ajudar-me en la pechuga... Jo faré la pechuga rebossada. Sí, millor, millor. Per al segon entrepà només és fregir la carn de cavall, no? Correcte. La carn de cavall ja estaria. Perquè els aix tendres ja els tenim. I les creïlles també. I en la mateixa barreja fem dos entrepans meleta. Pelayo, tenim ja el nostre companatge per als entrepans, però un esmorzar reglamentari, dues coses, no? Sí, porta l'ensalada, els envinagrats, els cacaus i els tramussos. Fem una ensaladeta? Sí. Vinga, va. Ja hem ficat el pit de pollastre rebossat, tenim ahí la tomaqueta, la creïlla en els aix tendres, sí, tenim ja l'entrepà? De la ruta. Espectacular. I el segon és un clàssic. Carn de cavall amb creïlles i aix tendres. I podem ficar també tomaca o...? També, però això hi ha gust personal. Ja tenim l'esmorzar reglamentari. Entrepans, vi en llemonà, ensalada de la casa, tramussos, cacaus envinagrats... Jo crec que, Pelayo, ho hem bordat. Està tot perfecte. I a més tenim fins i tot el cremaer preparat per a després. Sí, espera, que hem de fer-te entrega de la camiseta de la ruta dels esmorzars. La ruta dels esmorzars. Seguiu-la en les xarxes.